7 dones i un home sol. L'autor de la qual és Víctor Alessandro. Preguem, sisplau, que pugi a l'escenari. Que falta molt bé. Moltes gràcies. Em fa moltíssima il·lusió aquest premi, moltíssima, per 4 raons. Una, pel prestigi del premi, que és Òmnium Cultural, ja sabeu una cosa que és indiscutible, pel seu nom, Mercè Rodoreda, també pel respecte que mereixen les persones que integraven el jurat. Gràcies, sobretot la seva trajectòria professional, gràcies Isidor Cònsul, gràcies Vinyet Panyella, gràcies Alex Susana, gràcies Jordi Mir i gràcies Olga Xirinacs. I en quart lloc, pel reconeixement que suposa el vessant literari, pel qual no soc conegut, és més conegut pel món de l'assaig, i en canvi de la narrativa no. I també vull donar les gràcies a l'Olga, l'única persona que ha llegit aquest llibre, que serà un llibre quan es publiqui, i també als meus amics Ricard, Àngels i Xavier.